Hola, amics, amigues, coneguts, conegudes, activistes i gent d'arreu, com escolteu i em veieu. L'alt capacitisme és una malaltia mental greu. I per què ho dic això? Bé, avui som dilluns 12 de maig, al migdia, 17 graus i mig de temperatura, un cel clar, amb alguns núvols. I em ve de gust gravar aquí fora, a la terrassa, al balcó, perquè, bueno, fa una temperatura agradable. Altes capacitats. Fins i tot n'han tret un acrònim en alguns llocs i et diuen AACC. Clar, perquè és plural, però, disculpeu, això és un castellanisme i és un barbarisme. Quan dupliquem els conceptes perquè és en plural, ho estem dient en espanyol, perquè en català no es doblen els caràcters. No diem comissions obreres CCOO. CCOO és Comisiones Obreras en Espanya. Comissions Obreres a Catalunya seria CO. Drets humans, en català seria DH. I en espanyol seria DDHH, Derechos Humanos. Perquè quan fem un acrònim en plural en espanyol, doblem les lletres. Però quan fem un acrònim en català no les doblem. Bueno, això és una norma que potser no la conec gaire bé, però em sembla que va per aquí els trets. Ja ens hem inventat l'acrònim AACC, Altes Capacitats. Que és una etiqueta, no deixa de ser una etiqueta com les altres, no? Però, bueno, fonamentada, aquesta etiqueta, fonamentada en pseudociència, argumentada en l'eugenèsia, que deriva del darwinisme social, i que deriva en l'extrema dreta. Jo voldria explicar un parell d'exemples. Tinc una parenta que, sembla ser que té una filla amb altes capacitats i m'ho comentava, és que la meva filla té altes capacitats, té molt bones notes, està estudiant ja a la universitat i s'està traient i fa moltes activitats, fa molts cursos de tot això i treu, és que a més és una persona que no surt gaire de casa, no se'n va gaire de festa, no es relaciona massa amb ningú i que té unes està en tractament psicològic i això, però escolta, saps, ho gestiona molt bé i té molt interès en la ciència, la literatura, això, allò. Sí, no dic que no. També, en l'experiència pròpia, també vaig conèixer una persona que em deia que la seva parella de jove, un noi que era peruà o xilè, no recordo, també tenia altes capacitats i treia molt bones notes conjuntament amb aquesta persona. Llavors, clar, havien sigut parella, però, finalment s'ho van deixar perquè hi havia diferències, no? Doncs en aquest sentit, aquesta és la meva experiència personal, no? En aquest sentit, i vull generalitzar, tot i que potser no faig bé de fer-ho, però hi ha moltes mares amb fills amb altes capacitats, no? I apareixen com bolets, a tot arreu. I jo, personalment, és la meva opinió, són maneres de mimar els nens, de dir-los, estimar-los, dir-los que són especials, que ho fan tot molt bé. Això té la seva lògica, o sigui, mimar els nens perquè prosperin en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit estudiantil a l'escola, això és tot un mèrit i és favorable a les famílies que ho fan perquè, escolta, estan fent un bé a la societat de portar gent, de portar nens amb criteri que siguin joves, adults, que siguin madurs a la seva edat i que siguin capaços doncs, de treure bones notes en matemàtiques i en altres assignatures. I en llengües en el que destaquin. És encomiable. O sigui, un vot a favor d'aquestes famílies que, escolta, saps, mimen els nens, els eduquen per tal que siguin persones ordenades, racionals, o que destaquin en alguna disciplina. Escolta, ole tu, Però no ens passem de castany oscuro, perquè no dic que no s'hagi de mimar els nens i se'ls hagi de donar eines i recursos perquè ells desenvolupen la seva creativitat, les seves capacitats, evidentment que sí. Però cal fer-los adonar que l'altre també existeix. Aquell nen que fracassa, aquell nen que no treu tan bones notes, aquell nen que té certes dificultats, que té dificultats que manifesta algun tipus de trastorn o de dificultat d'aprenentatge. Cal fer-los adonar compte
de que ells són persones que tenen una circumstància afavorida enfront d'aquells que doncs, passen dificultats a casa o pel motiu que sigui no arriben a les qualificacions escolars que té l'altre. Llavors, aquestes persones que no tenen aquestes altres capacitats quan són nens necessiten l'ajuda de qui pot més. I, evidentment, doncs, hi ha qui ha teoritzat sobre la intel·ligència social, perquè és evident que la intel·ligència per si sola no seria res, no tindria sostén si no fos perquè hi ha els altres que et donen suport, t'estimen i t'acullen, no? Bueno, canvi de secció, i llavors ara diria que la teoria de més consens pel que fa a les intel·ligències, la més acceptada, la que genera més consens arreu del món, informació que m'ha arribat, és la teoria de les 8 intel·ligències múltiples de Howard Gardner. La teoria de les intel·ligències múltiples de Howard Gardner contempla diversos tipus d'intel·ligències, com l'espacial, la lògico-matemàtica, la verbal lingüística, la intrapersonal i l'extrapersonal, la naturalística, etc. D'això en podeu trobar abundant informació a les xarxes, per tant no m'aturo a entrar en detall amb això, no? És que ara resulta que moltes famílies volen el seu Mozart particular. Recentment hi ha hagut una pel·lícula que es deia Wolfgang, que imagino que no he vist, jo no l'he vista, però imagino que serà com una mena d'ensabonada a un nen petit i les seves composicions musicals, i sembla que certes famílies doncs busquin crear una espècie d'exèrcit de Wolfgangs Amadeus Mozarts, i em pregunto si això és una pedanteria i un argument per mirar per sobre l'espatlla el diferent, el que no destaca, el que té dificultats d'aprenentatge o no destaca per les seves capacitats. Clar, compte, perquè quan parlem d'altres capacitats es pot agafar des de diferents prismes. Hi ha el prisma aquest de la pedanteria, del miro per sobre, el meu fill més llest, més guapo, més intel·ligent, treu més bones notes, etc. I llavors hi ha doncs, el que arrossega dificultats, no? Llavors, la intel·ligència, en el meu parer, en el meu punt de vista, no és mai un valor per si mateix. No ho és. Si no es socialitza i es comparteix. Perquè si tu no socialitzes aquesta intel·ligència, de què et serveix? De què et serviria ser l'únic habitant de la Lluna i tenir altres capacitats si estàs sol? No serviria de poca cosa, no sobreviuries. Una espècie intel·ligent no sobreviuria per si mateixa si no és capaç de socialitzar, de ser gregària, de compartir allò que sap i de democratitzar, perquè les coses es fan conjuntament, no es fa perquè no sé, m'explico? Llavors, qui aniria a veure la pel·lícula Wolfgang si no fos perquè es devia rodar doncs, per comercialitzar, per vendre i per obtenir beneficis? Perquè tot ídol depèn dels seus fans. No hi ha ídol sense fans. No hi ha equip guanyador sense una base social que li doni suport, una organització. No hi ha equip de futbol que destaqui si no hi ha una bona organització, un bon clima i una socialització d'aquest benestar i d'aquestes altes capacitats, en aquest cas doncs, esportives, especials, etc., que fan que un grup funcioni bé i aconsegueixi triomfs i guanyi coses, no? Llavors, quan la intel·ligència és un negoci, la veritat dels humils s'esfuma. Una mica d'humilitat, una mica de reconèixer que no som els novamàs i que sempre hi haurà gent per sobre nosaltres. Sempre. Sempre. A la vida, vagis on vagis, sempre hi haurà algú que ens superarà en riquesa, en intel·ligència,
en rang, no sé, mil coses. Una mica d'humilitat. Venim del carrer, venim de la gent, venim del poble, venim d'aquí, d'allà, d'on venim, siguem com siguem blancs, negres, grocs, vermells, siguem d'on siguem, cadascú ens hem de ficar una mica en el nostre lloc. Tampoc anar així de sobrats i de pedants i d'orgullosos i de fatxetes. Doncs clar, jo voldria acabar aquest vídeo, gràcies per la vostra escolta, dient aquesta paraula, aquesta frase que em se m'ha acudit. Quan les altes capacitats truquen a la porta, la humilitat i la senzillesa de la benevolència salten per la finestra. Gràcies per la vostra escolta, us estimo molt, a tots, totes, totis, a reveure, adeu.